també que anava, però venia a buscar quatre coses, eh? I recordo el sol entrant altre cop per les finestres de la cooperativa. Tot tan buit i tan ple. Veniu. Veniu. Ja, la política és la política, la cooperativa és la cooperativa. No em tocarà els collons, eh? La cooperativa és alguna cosa més. És... No deixa de ser un acord. Celebramos la fiesta de la cooperación seguida de cantes y baile. Toda la vida nacida del pecado, un desalmado Veita, aquest és el nostre cafè, què et sembla? Eh?